Hola, com esteu? Espero que beníssim. Aquest vídeo és per explicar-vos els textos narratius i per aprofitar-lo després per a fer un exercici amb un conte, d'acord? Els textos narratius són aquells en els que passa alguna cosa, es narra una història del que siga, de por, d'aventures, d'amor, d'acord? Sempre passarà alguna cosa en un text narratiu. Es pot narrar en present, en passat, en primera persona, en tercera. Aquestes són les característiques dels textos narratius a grosso modo. Una de les coses que tenim que tindre clar és l'estructura del text narratiu. Quina estructura pot ser? En una història que hi ha? Sempre hi ha un principi, una història pel mig, que és quan es posa la cosa molt emocionant, i després un final. Tot això té un nom. Es diu plantejament. En els textos narratius té un nom que és plantejament, el nus i el desenllaç. En el plantejament és quan se'ns introdueix la història. No sabem encara què passa. Comença un poquet a explicar-nos per on van els tirs, però serà en el nus on veurem que hi ha o un problema o alguna cosa que s'ha de solucionar o on està la calidesa del text. I el desenllaç és ja quan ja van resolent-se cada problema, cada situació, i ja seria com si digueren la conclusió. És quan s'acaba el conte, la novel·la, el text. Sempre narrat i on s'utilitzen moltes de les coses que ja van dir l'altre dia, els recursos expressius, com les metàfores, les comparacions, les descripcions. Val? Què hi ha dins d'un text narratiu? Pues hi ha elements. Quins elements tenim dins d'un text narratiu? Els protagonistes, els personatges. Els personatges són essencials per a un text narratiu. Aquests personatges viuen històries i tot això transcorre a on? En un espai. En algun lloc han de passar les coses. I després també es concreta en un temps, ja sigui passat, present, futur o fins i tot a vegades estem parlant d'èpoques, en un tema concret. D'acord? Dit això, ara vaig a dir-vos el que anem a fer. Jo vaig a contar-vos un conte i el que haureu de fer vosaltres és estar molt atents i després fer-me l'estructura. És a dir, m'haureu de dir el plantejament, què passa en aquest plantejament, m'haureu de dir què passa en aquest nuc quan jo he contat la història i quin és el desenllaç de la història, com acaba la història. D'acord? Molt bé, comencem. Hi havia una vegada, en un poble de la serra, una xiqueta que li deien Marieta, una xica allà que li deien Marieta, que vivia amb la seva iaia que li deien Casilda. Cada dia Marieta anava amb les seues amigues al riu a agafar aigua i a llevar la roba. Allí s'ho passava superbé amb les seues amigues on parlaven de les seues coses i rient molt. Un dia va aparèixer un cavaller. Immediatament els dos es van enamorar. El cavaller va quedar prendat de la bellesa i la simpatia de Marieta i Marieta va veure en aquell xic l'home de la seva vida. Quan va anar a casa, Marieta estava una miqueta estranya. No es podia llevar del cap al seu cavaller. I la iaia Casilda li va dir: Marieta, que et veig un poc estranya, què et passa? No, no em passa res, iaia, no em passa res. Sí, que no estaràs enamorada? Iaia, sí, estic enamorada. He conegut un cavaller. I la iaia li va dir: anem a fer una cosa. Aquesta setmana no aniràs al riu. No, anem a veure com reacciona quan ell vaig al riu i no et veig allí. I Marieta va dir: val, d'acord, iaia, el que tu diguis. Eixa setmana ho va fer així. I què va passar? Que el cavaller va anar a casa de Marieta i va tocar la porta. Casilda va obrir la porta. Senyora, va dir ell, viu ací Marieta? Sí, és la meua neta. Senyora, estic profundament enamorat de la seva neta i voldria casar-me amb ella. Vostè em dona el consentiment? I Casilda, que se'l va mirar i va pensar: aquest és un bon partit, va dir: clar que sí. Marieta estava contentíssima, però Casilda va caure amb una cosa, una tradició que hi havia al poble.
Era tradició al poble que la nòvia havia de confeccionar, de crear, de fer una camisa per al seu estimat, per al dia del casament. I Marieta no sabia fer res, no sabia cosir, no sabia filar, no sabia brodar. I estava amb una cara i Casilda va dir, sí, d'acord, li va dir adeu. I el cavaller, 2 dies abans del casament, el meu servent passarà per agafar la camisa. Sí, pam, tanquen la porta i Casilda i Marieta, Déu meu. Casilda, és que la culpa és meua, que no t'he ensenyat a fer res. Sols saps guisar una miqueta i tot això ho fas avui, que tires sal, tires oli, però no saps fer res. Marieta va començar a plorar, ai, Déu meu, he perdut una oportunitat. I Casilda diu, anem a les habitacions, anem a descansar i demà ja pensarem en alguna cosa. Se'n va anar a l'habitació i Casilda plorava, ai, senyor, la meua neta, la pobra no sap fer res. I tenia allí un quadre amb les 3 animetes. I va començar a resar. Ai, animetes, ajudeu-me, doneu-me una senyal, perquè aquesta xiqueta meua no es casarà. I des del quadre va eixir una veu que deia, Casilda, què passa? Soc una de les animetes. No patisques per res. La teua neta tindrà la camisa del seu nuvi 2 dies abans del casament. Estarà feta. No et preocupes, descansa. Ai, quina alegria que m'heu donat, va dir la iaia Casilda. Quina alegria! És que us convidaria al casament i tot, si poguera vos convidava. Van passar els dies, Marieta estava molt contenta i 2 dies abans el servent va tocar la porta, van obrir i allí estava la camisa, feta, perfecta, filada, brodada, cosida, era preciosa. I Marieta estava il·lusionada, no li va donar importància, que la camisa estava feta. Mira, quina sort que ha tingut, ella no havia fet res, però sabia que anava a casar-se amb l'home de la seva vida. Va arribar el dia del casament, estaven tots molt feliços, molt contents, va realitzar la boda i després se'n van anar al convit a menjar. I van aparèixer 3 velletes. Les 3 velletes tenien un aspecte molt estrany. La primera velleta tenia un braç llarguíssim. I estava un nas gran que li rossava en terra. La segona velleta tenia uns ulls rojos, afonats, grans, inflats, una mica horripilant. I la tercera velleta tenia una gepa que deixia per ací i anava molt encorbada. Clar, aquella imatge era una miqueta estranya. I el cavaller estava una miqueta nerviós perquè aquelles velletes no venien de part ni de la núvia ni del nuvi, però allí estaven, menjant i molt serenes. El cavaller es va apropar a la primera velleta i li va dir, senyora, perdone que li ho pregunte, però vostè per què té el braç tan llarg? I la dona li va dir, ai, fill meu, tinc aquest braç tan llarg perquè jo m'he passat la vida filant i filant. Jo tenia el fus així i el fil li pegava voltes i el meu braç no parava de treballar. I així fins que se'm va fer llarg i el tinc d'aquesta manera, de treballar i treballar. Es va quedar una miqueta parat el nostre cavaller. La segona velleta li va causar molta curiositat a Casilda i Casilda li va preguntar, senyora, i vostè per què té aquests ulls tan rojos, que estan inflats i que sembla que estiguen plens de sang? I la dona, ai, Casilda, jo no tenia aquests ulls, jo tenia uns ulls igual de bonics que els de la teua neta Marieta. Els meus ulls abans eren preciosíssims, però això ha sigut de cosir i passar el fil per l'agulla tota la meva vida, que és de xicoteta que em van posar a cosir. I això ha sigut el resultat, aquests ulls. Sí, senyora. Marieta
Va veure la tercera velleta i no va poder evitar-ho. Senyora, perdone que li ho pregunte, però aquesta gepa que té i tan corbada que està vostè, per què? Per què? Quina és la raó? I la velleta va dir, aquesta gepa, filla, és de brodar i brodar i brodar. Tota la vida brodant. Però jo no era així, Que jo de jove era ben plantada i més recta que una canya. Aleshores, el cavaller va agafar a Marieta i li va dir, Marieta, que no vull ni que files en la teua vida, no vull que cuses en la teua vida i no vull que brodes en la teua vida. Mai, mai, m'ho promets? I Marieta va dir, no faré res d'això. I això va ser ideal, perquè Marieta no sabia fer res d'aquestes coses. I conte contat, conte acabat. Qui no s'alce té el cul foradat.